Oh my baby, Oh my baby, listen to the night. Oh my oh baby, yeah. oh yeah. Aquesta vegada em vull posar seriós. Us vull parlar d'un tema que em sembla molt gros. Estiguis a la fase 1 o a la 2, si tens un gat o un gos. El coll de pandèmia ha estat fatal. Som molts els que han anat a l'hospital. Però si hi ha un grup perjudicat, és la tercera edat. Gent gran, sempre endavant, que els avis i les àvies sou el millor d'aquest món. Gent gran, us estimo tant, així us cal, us puc portar el cintron. Here we go, my baby, tonight. Listen, iau. Els avis pobrets n'han vist de tots els colors. Postguerra, enganyifes i ara aquesta tos. Encara que molts punxin quan els fem petons, cuideu-los si porteu bombons. Quan el problema s'està sol, no t'ho resol el sanitol. Feu-los una trucada i farà il·lusió, és molt bona acció. Gent gran, sempre endavant, els avis i les àvies sou el millor d'aquest món. Gent gran, us estimo tant, si us cal us puc portar el cintron. Gent gran, sempre endavant, els avis i les àvies sou el millor d'aquest món. Gent gran, us estimo tant, si us cal us puc portar el cintron. Here we go, my baby. Listen to the iau, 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 iau. Dedicat als avis i a les àvies. Quan tu n'és molt gran. Here we go, em buc jo, ara estic i ara no estic. I ara torno a estar.